Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estem així, puntuals a la cita en el test de magazine a Telesafor. En el mes de setembre va tindre lloc la seva demanada petició com a faller major. Sí, han escoltat bé, faller major de la falla Casa d'Alonso de la localitat d'Oliva. Estem parlant de Javi Tur. Va ser un dels convidats en el programa d'avui i vindrà acompanyat per la presidenta de la falla Casa d'Alonso d'Oliva, Esther Pastor. Volem conèixer un poc l'ambient, no?, que es viu en aquesta comissió fallera d'Oliva, que pues, està vivint un fet històric. Però primera part en el programa d'avui, anem a parlar d'una figura més que interessant. De ben segur que vostès es queden ahí atrapats i amb ganes de més. Estem parlant del més popular de reis d'Egipte, gràcies al descobriment de la seva tomba intacta. També pel fet que accedir al poder amb 8 anys, amb tan sols 8 anys, se'l considera com a un rei títere. De qui parlem? De Tutankamon. I d'aquesta qüestió anem a parlar amb el nostre expert per excel·lència en Gandia de l'antic Egipte i es acompanya José Luis. José, muy buenas tardes, buena vesprada. Hola, buenas tardes. Bueno, professor d'Egiptologia a la Universitat Autònoma de Barcelona, per què anem a parlar de Tutankamon? Va tindre el pròxim mes de novembre, comences una nova edició dels teus cicles tradicionals a la Casa de Cultura de Gandia, i ahir Tutankamon va tindre una presència important pel fet de... Pel fet que ja fa 100 anys que s'ha descobert la seva tomba per part de Howard Carter. Clar, és un esdeveniment molt, molt, molt important dins de l'egiptologia perquè estem parlant de la tomba intacta d'un rei de la dinastia 18 d'Egipte. Això és molt important. I per això, bueno, pues aquest any es fan una sèrie d'esdeveniments a tot arreu, no? Sobre Tutankamon, sobre Howard Carter, sobre tot el que té a veure en la tomba i en el personatge que és el rei d'Egipte. Mm. Clar, acabes de dir la tomba intacta perquè uns quants anys han passat. Sí. Des de l'època de Tutankamon. Sí. És fantàstic i sembla increïble, no?, que estigui intacta la tomba en tant de saquejos que ha hagut en Egipte. Sí, això és excepcional. Pensem que de tota la història d'Egipte, i estem parlant de quasi 3.000 anys de faraons, de tota la història, només tenim dos casos de tombes reials intactes. Un és el de Tutankamon, que és molt important, com deia abans, i l'altre és d'un rei de la dinastia 21. I clar, en aquest cas ja estem parlant d'un rei no tan important, on el seu ajovar funerari és més reduït, però clar, en el cas de Tutankamon estem parlant de algo extraordinari que sí, ningú es podia esperar després de milers d'anys de robatoris, de saquejos, clar. Mm.
Així és. En novembre comences el teu cicle, l'edició número 16, ja fas història en aquest cicle de l'Antic Egipte, veritat? Sí, la veritat és que sí. L'any passat vam fer la conferència número 100 i va ser bueno, molt, molt emocionant per a mi. I bueno, la història continua, ja fem un cicle, sí, fem un cicle més i clar, com coincidís amb el centenari del descobriment de la tomba de Tutankamon, pues bueno, ara lo que sí que vull fer és un cicle especial, no tot ell dedicat a este rei d'Egipte, però almenys parcialment. Les primeres conferències sí que les dedicarem a ell. Mm. Bueno, ja saps que anem contant-ho en Hoy por Hoy Gandia, sí, en Ràdio Gandia Ser, per animar a la gent a acudir, encara que no fa falta ninguna ajuda, però ens agrada fer-nos difusió dels teus treballs. Nou cicle, l'Antic Egipte, arrencarà la Casa de Cultura el mes de novembre, anirem informant. I Tutankamon també, precisament, perquè ara en parlarem de la teua participació en diversos cursos presencials online, perquè el món online obri les portes a tot el món, evidentment. I Tutankamon, precisament, serà el protagonista d'una participació teua en un curs online en Madrid en novembre, veritat? Sí, es fa un curs en Madrid, en l'Associació Espanyola d'Egiptologia, un curs que és pràcticament de caràcter anual i la meva intervenció serà ja en novembre i concretament sobre la cronologia d'este faraó, de Tutankamon. És a dir, que aniràs fent una trajectòria de la seva vida cronològicament, per veure un poc els punts més importants? Clar, això ja són temes molt especialitzats i en aquest cas el que faig és enquadrar el regne de Tutankamon en un moment determinat. És a dir, quan va començar a reinar, en quin any va començar a reinar, en quin any va acabar el seu govern, quants anys en realitat va governar. Pues aquestes qüestions es poden abordar des de la perspectiva de la cronologia absoluta, a través d'informació astronòmica, bueno, és un poc complicat, però sí, molt interessant, perquè pots dir exactament quan va regnar este faraó. Va ser una època fàcil, el regnat de... En absolut, en absolut. Va ser una època molt, molt, molt difícil. Per què? Perquè hi ve de l'època d'Amarna. L'època d'Amarna és l'època en la que Akhenaton, que tal volta sigui el seu pare, no, això no és segur, però bueno, tal volta sigui el seu pare, Akhenaton va ser un revolucionari en el fet de que bueno, pues va fer uns canvis importants a nivell polític, a nivell, sobretot a nivell religiós, i clar, tots aquests canvis al final van anar en contra dels interessos de les élites egípcies i del bueno, de tot el sacerdoci que treballava per al temple d'Amon. El poder establert d'aquesta època. Sí, sí, sí. I clar, això al final va ser com un boomerang que va tornar cap a Amarna i quan cau tota aquesta revolució, bueno, l'últim d'aquesta família és Tutankamon i clar, ell viu un moment molt, molt complicat. O sigui que comença, com tu bé has dit, als 8 anys, a tindre la corona d'Egipte en el seu cap, sí, però evidentment va tindre que suportar, no?, l'ajuda o la pressió de, bueno, de qui controlava realment el poder en aquella època. Mm. Bueno, la lucha de poderes. Com sempre. Imaginem els anys que porta ja existit. Anem a fer un poc el repàs rapidet. El demà, 6 d'octubre, tens una sessió en un curs en marxa en València sobre Mirando al Sol con otras lentes, misiones espaciales solares. Y tú vas a hablar de arqueoastronomía solar en las antiguas civilizaciones, el caso del antiguo Egipto. Resumint, bueno, és un curs molt interessant, però és un curs d'astronomia moderna, d'aeronàutica, que té com a protagonista el Sol. Però en el meu cas, la meva sessió va sobre la importància que va tindre el Sol en l'antiguitat i en concret en Egipte. Entonces parlarem per què molts temples d'Egipte s'alineen cap al Sol, bueno, aquest tipus de coses que, clar, evidencien que l'astre rei va ser molt important en la ideologia dels egipcis. Mm. Clar, l'astre rei, que era el sol, per el que dius tu, d'aquesta manera de jugar en les construccions arquitectòniques, continua sent tot un secret com aconseguien tot això en aquests treballs arquitectònics que encara són desconeguts. Bueno, a veure, ells tenien molt interès i tenien molt de coneixement, molt més del que podríem pensar en un primer moment.
I clar, seguint el sol tan important per a ells, sí que van aconseguir aquestes alineacions, però són més fàcils del que uno podria pensar. O sigui, no hi ha que pensar que tenien un coneixement que va més enllà de les seues possibilitats o coses més rares. Sí. La veritat és que no és així. I de fet, bueno, pues una de les alineacions més espectaculars és l'alineació solar en Abu Simbel, on el sol, bueno, es fica dins del temple i enllumena tota una sèrie d'estàtues que són de caràcter solar, com Amon, com Ramsès II com a divinitat, com Rajorajti, que és un déu solar, però no enllumena mai, per exemple, el déu Ptah, que és un déu ctònic, no? Un déu al que la llum no li té que pegar. I clar, això és espectacular totalment. Sí. Però, clar, bueno, ho van fer en el seu coneixement. Mm-hmm. Així és. 14 i 15 d'octubre, el trasllat és a Barcelona, per a oferir també una xerrada. Últimes investigacions sobre Tutankamon i el seu regnat. Ahir ja es començarà a fer un tast del que serà si a Gandia, no? Parlant de sí, d'alguna manera sí. És un seminari que dona en dos dies, són moltes hores, però exclusivament sobre Tutankamon. Entonces, clar, ahí parlem molt de detall de moltes qüestions sí. I problemes que va tindre en el seu regnat. I clar, en el cicle de Gandia, òbviament, aprofitaré, no?, per aportar almenys part d'aquesta informació, la que no siga tan especialitzada, la que siga més amena i la que, bueno, porte al públic a aquest interès, a aquesta passió que qualsevol té quan es fica dins de la tomba de Tutankamon, clar. Així és. Esta sessió, este curs, 14 i 15 d'octubre, és presencial i online, el mateix que el de Madrid, en novembre. Esa opció d'online, el que comentava jo al principi, ha sigut fantàstic aquesta opció perquè obrir les portes i això facilita la participació i te segueixen i a més, si ja parlem d'una cita gratuïta, els organitzadors més d'una vegada comentaves que es queden sorpresos de la gent que vol seguir-te sí, online. Bueno, tu imagina't per exemple que este seminari de Barcelona és de matrícula, és de pago, no? O sigui, crec que 70 euros, però el que són les places presencials estan completes, totalment completes, i clar, l'online facilita que no hi hagi pràcticament un límit, i ahí sí que estan bueno, pues, al·lucinats de veure la quantitat de gent que està apuntant-se al seminari. Clar, el que comentes, per exemple, de la gratuïtat que a vegades s'ofereix en els cursos online, bueno, pues, el gran exemple que tinc jo és el curs d'Egiptologia en la plataforma Coursera, que dona amb el professor Cervelló, també de la mateixa universitat que jo, i allí hem acumulat des de 2013 150.000 alumnes. Clar, és un curs gratuït, però allí és on veus realment el potencial que té l'online perquè arribes a tot arreu del món. Així és, 150.000 alumnes. Sí, sí. Mareja també aquesta xifra. Bueno, molta responsabilitat, però el que has dit de traslladar aquest taller del 14 i 15 d'octubre, aquest curs de Barcelona sobre Tutankamon, portar-ho així, has dit, la part per fer-ho més amena. Jo crec que aquesta és la clau, no?, del teu cicle. Sí. L'edició número 16 va ser de novembre, així en Gandia, a Casa de Cultura. És això, fer-ho pròxim, no?, a la gent sí, que t'escolta. Sí, té que ser així. Cadascú té que saber com té que parlar segons el tipus de públic que té davant. Si té davant un públic molt especialitzat, per exemple, si estem en un congrés, òbviament parles d'una altra manera, sí, amb altra informació, però si estàs en un públic que és apassionat, però bueno, és un públic general, pues, tens que centrar-te en una altra manera de parlar i de comentar les coses. Sí. I, perquè l'objectiu és això, és arribar, és que t'acompanyen en la teua passió per l'antic Egipte i així és com funciona, crec jo. Bueno, pues, tenim molta gana de que arranqui ja en novembre, que de si en Gandia tingués aquest cicle en marxa, on Tutankamon serà un dels principals protagonistes en aquest cicle número 16 per a viatjar amb tu a l'antic Egipte, perquè sempre és un plaer. Per cert, he de fer la pregunta. Tutankamon? Molt bona pregunta. Bueno, a veure, en realitat són tres paraules. Si fem la secció del terme Tutankamon, tindríem Tut. Tut significa imatge, Ankh significa vivent, el que viu, i
Amon és Imen, és el déu Imen, o sigui, el nom de Tutankamon significa la imatge vivent d'Amon. Com es tindria que pronunciar? Independentment de l'accentuació, diríem Tutankhamen. Tutankhamen. Així no seria. En queden Tutankamon. Millor. M'he d'anar per casa. Bueno, pues José Luis, moltíssimes gràcies. Un plaer sempre, sempre parlar amb tu sobre aquests assumptes de l'Antic Egipte, perquè no ens cansem d'aprendre. Sempre hi ha coses noves que aprendre amb tu. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí, ha sigut meu. I estem pendents de les conferències en la Casa de la Marquesa. Clar que sí. Així que en dia. Gràcies. I amics, l'Antic Egipte sempre de la mà de José Luis. Punt i seguit. Volen conèixer el jove que està vivint aquests moments històrics en les Falles d'Oliva. Ell és Javi Itur, faller major de la falla Casa d'Alonso d'Oliva. Ha vingut acompanyat amb la presidenta de la falla. Anem a conèixer-los. Seguim nosaltres. Anem a viatjar fins a la falla Casa d'Alonso de la localitat d'Oliva. Ell és el primer faller major d'una falla en tot el territori de la nostra comarca, de la Safor Vallina. Moment històric, la porta ja està oberta. A partir d'ara, què faran altres comissions falleres? Doncs bé, està la pedra en el seu teulat. Anem a parlar ja amb els protagonistes. Clar, no podia faltar el propi faller major de la Casa d'Alonso d'Oliva, Javi Tur. Javi, molt bona vesprada. Bona vesprada. I ha vingut molt ben acompanyat. Ja saben que els fallers fan pinya. Fa molta germanor i ha vingut la presidenta de la falla Casa d'Alonso d'Oliva, Esther Pastor. Esther, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, enhorabona. Gràcies. A la presidenta, al faller major. Deia jo, moment històric, i no em quede, no me'n passe, en què de curt podria ser, perquè és un moment històric, veritat, el que esteu marcant vosaltres, presidenta? Sí, és un moment històric, o sigui, som els pioners, fins ara no ha hagut ningú faller major en tota la Safor, i per tant, ens considerem moment històric. Un moment històric, i privilegiats. Així és. La porta està oberta, a partir d'ara ja les altres comissions, pues, tal vegada algun altre s'anime. Faller major per l'exercici 2022-2023. Javi, la segona setmana de setembre crec que va ser l'acte de la teua demanà. Sí. Com va ser aquest moment? Era com esperaves? Era més? Buah, més encara. O sea, perquè durant tota la setmana havies vist els preparatius i tal i això, però hasta que no ho vas veure allí in situ i tota la gent i tal que va aparèixer, i molt emotiu. Molt arropat. Sí, sí, molt. Com va sorgir? Aquesta és la pregunta del milió. Com qui té la idea, com es gestiona, com es treballa, qui té la culpa? Tots una miqueta. Va ser un poc surrealista per part de tots. Pues, el dia de 9 de març, nosaltres, després de dinar, obrim candidatures per a l'any següent. El de 9 de març, ja? Sí, el president ixint, dius, obrim candidatures i qui vol es presenta tal i qual. I jo primer vaig eixir com a president, però la cosa va durar 10 minuts, perquè jo estava intentant, com ja era president, estava intentant buscar una fallera major per al proper any que m'acompanyara a mi. I li ho dia a totes, però totes per X o per Y pues no podien este pròxim any. Hasta que una xica de la falla va dir, i per què en vez de buscar una fallera major no eres tu el faller major i te busques un president o presidenta? I va ser perquè així. Perquè n'hi havia persones que optaven a president o presidenta, era més fàcil trobar al millor, sí, entre la resta de persones. Perquè ja, o sea, sabien que falleres majors no anaven a eixir, si ja en estos 10-15 minuts que havíem intentat no. Però clar, a tu ja se t'havia passat pel cap això de ser faller major, o al dir-ho a la teva companya, dic, pues mira, no, bona idea. Jo ho havia parlat alguna vegada, però en ma casa, en plan, en la meva germana, així, t'imagines, però què va, ni de conya, perquè en esta falla no... Però mira, em va sorprendre, m'ho van plantejar i dic, ostres, pues, quasi que m'agrada més això que l'altre. Però primer va ser el trobar la persona, presidenta, que en este cas va ser tu, Esther, que des d'enguany, en este, no? Presidenta. Sí, jo el càrrec el vaig portar fa en l'any 99, vaig estar un any de presidenta i ara, però també va sorgir. O sigui, no m'havia plantejat el tornar a repetir. O sigui, no va sorgir. Com diu Javier, o sigui, vaig ser primer any de president. Al no trobar fallera, sabíem tots que a Javier hi feia moltíssima il·lusió. A més, puc donar fe que Javier és més faller que qualsevol. Qualsevol fallera ho porta en la sang. O sigui, sí, Javier ho porta en la sang. Parla-li de falles, de fetges, o sigui, és el seu món. Entonces no m'havia plantejat mai, vaig ser president, fallera, no? I és que quan diu ell va sorgir, un va dir, Javier, per què en vez de ser president no eres faller major en la il·lusió?
i me recorde que es va girar, estic parlant un poc de memòria, sí. Es va girar, em va mirar, diu, series president amb mi? I primer li va dir que no, no sabia amagar-me. Però després, la veritat és que... Jo li vaig fer una pregunta, Javier, estàs preparat? Perquè anàvem a iniciar una candidatura que no sabien com es podia eixir. Igual la gent podia estar a favor i arropar-nos com a que no. No la gent de la nostra comissió, la gent de la nostra comissió en el moment que... Vamos, tots votaven d'alegria, perquè a Javier també l'estimen molt. I em va dir que sí, vam eixir, em vaig agarrar el micro, tinc que dir que el meu home quasi em mata, però bueno, ens vam veure, ens vam sentir arropats. O sigui, que ahir va ser una demanda extraoficial entre vosaltres, sí, no? Sí, o sigui, clar, o sigui, és que això tenia que ser així. O sigui, jo sols podia tornar a ser presidenta en alguna persona que estimara molt. Jo en Javier l'estime molt, tinc un vincul molt gran d'amistat dins i fora de la falla en la família, entonces sols podia ser, sols podia repetir en algú així. Clar, tu has dit que clar, no sabíeu quina anava a ser la reacció. Tu en algun moment, Javi, tu vas plantejar, dir, bueno, jo voldria, però què diran, quina serà la reacció, quines seran les actituds? Tu plantejaves no. O és que dius no? No, o sea, en ningú moment, perquè mira, jo de normal sóc que sóc una persona prou insegura i tinc por a lo que opinen els demés, però en aquest cas jo crec que estava tan content que me va a sudar prou lo que pogueren opinar fora. Bueno, i ara suposo que ja després de la demanà estàs satisfet d'haver pres aquesta decisió. O sigui, que ja es nota el carinyo, no? de la teua gent. Sí, encara, perquè al principi era com... O sea, no m'ho creia fins que no va arribar el primer acte que dic, ostres, si sóc jo, estic aquí. Això és de veres, sí. Està passant. Clar, dius l'estima, perquè tu estàs en la falla, crec que bona 20 anys, no? Sí, este, en la falla Casa d'Alonso d'Oliva. Sí, sí, sobre 20 anys aproximadament. En aquesta falla per qüestió de família, amistats? No, jo vaig entrar... Per proximitat amb el barri? No, perquè en què ve la falla? La meva amiga i jo vam estar intentant això de que nomenes, ens podem apuntar a alguna falla, tenim els xiques menuts, ens podem apuntar a alguna falla, coneixem una persona en la falla Casa d'Alonso i no res, per simpatia, per dir, bueno, me'n vaig a... Ja existia des de feia 10 anys, més o menys, no? La falla sí, des del 90. Sí, té 36 anys. Des del 90. Des del 90 existia. I va ser per això, i bueno, vam entrar, aquest primer any coneixem a aquesta fallera i molt bé, l'acceptació va ser molt bona i tan bona, vam fer molt bones amistats. I desvenides d'aquesta època. I bueno, ara és presidenta, però tu ja has deixat clar als teus companys de la falla i companyes, sóc presidenta per un any. Això té data de caducitat, no? Sí. Aquesta vegada sí, té data de caducitat. No es pot dir mai, perquè també ho vaig dir l'altra vegada. En el 2010 bueno, sí. Vas dir que un any, però la pandèmia ha fet allargar la presidència. Efectivament, però tampoc sabia que me se presentaria aquesta situació. I ara no es podia deixar. No podia deixar-lo. Aquesta pregunta de Javi i el preguntar-li, ho tenia tan clar... Entonces, ens van tirar al ruedo. I en el teu cas, Javi, comentàvem abans, jo crec que abans de tindre la partida de naixement ja tenies el carnet de la falla, no? Més o menys, sí, sense exagerar molt. Sí, quan vaig néixer, o sigui, els meus pares ja estaven en la falla, entonces en el moment en què vaig néixer ja estava dins. I de vol creets en la falla, sí, vamos, que has mamat la falla. Sí, vaig ser mascota. Què té d'especial la falla a Casa d'Alonso d'Oliva? La gent. Suposa que una família... És fallers. És fallers en... És especial, és especial. Som una gran família, la gent està molt involucrada, no sé, és que és el millor, o sigui, no podria dir-te, podria nomenar-te a tota la gent i tot el món té alguna cosa de bo, tot el món està involucrat, tot el món necessites alguna cosa d'algú i ahí està, no fa falta que crides dues vegades. Per això he tornat a ser jo presidenta, perquè l'experiència del 99 va ser molt bona. Entonces, que no això... són quatre mans que treballen a soles, n'hi ha moltes mans treballadores a la falla. Com en tots els jocs, sempre n'hi ha algú que dona. Es podria fer més. Sí, però bueno, quan es busques es trobes, que és l'important. Així és. 26 anys es fa en novembre. Ara novembre, sí. En este cas, clar, ara el pròxim, en 25 anys ja has viscut el teu somni, podríem dir d'alguna manera, que està sent de realitat. El dia 8, el pròxim dissabte, crec que si no falla, les anotacions, mig any. Ja teniu, este dissabte, una nova celebració, mig any. Mig any. Sí. Què consistís, què fareu? Ho teniu preparat? Encara està per lligar un poc la... Bueno, tenim ja quasi tot preparat, o sigui, la intenció és tallar el carrer, fer-les en el carrer, que al final és el barri el que dona un poc de vidilla, farem paelles entre els fallers, després tenim un disco mòbil, un DJ,
I en plan familiar, i la gent que vulgui vindre de fora, o sea, obert al públic. I bé, a disfrutar. I després la següent cita serà entre octubre, novembre. El tema és que té que ser abans de que es presente la presentació de la Fallera Major d'Oliva, la teua proclamació. Proclamació, sí. Mm. Això ja és una cosa més sèria, no?, que el mig any. El mig any és més festa, sí, eh? La proclamació és una cosa més institucional, més oficial. Sí, més protocolari ja un poc. Protocolari, sí, ahí estem. Clar, ese protocol que té el món de les falles fa que siga tan... els sentiments estiguin tan a flor de pell per aquesta solemnitat que tenen els actes de les falles. Tu el veus plorant el dia de la proclamació? Sí. O ja vas plorar el dia de la demana? No sé. A mitges, sí. No, sí que vaig a plorar, jo ho sé. Ah. Sí, jo soc super sensible. De llàgrima fàcil. Sí, sí. I la presidenta també serà un moment emotiu, suposo, de la proclamació. Sí, tots són motius. És que tots són moments emotius. Ante qualsevol... No fa falta que sigui un acte en especial ni una proclamació. Qualsevol... No sé com dir, qualsevol símbol de qualsevol faller o qualsevol... Qualsevol mostra que tu, sí, en un faller o en qualsevol persona de fora, el mostra té sentiment, o sigui, arriba, té sentiments, arriba. Sí, aplega, aplega. I una curiositat, clar, quan parlem de falleres majors, de reines de la falla, el tema de la indumentària atrau molt, és un dels punts que la gent es fixa. En el cas d'un faller, n'hi ha tant de varietats, possibilitats a l'hora de parlar d'indumentària? Bueno, en quant a les teles és el mateix, pots agarrar-te la mateixa tela que s'agarren elles, el puc agarrar jo, el que en vez de tants metres, el meu és a... Millor, més econòmic. Però això sí, això sí. Però tu ja has estat sí, ja està mirant, ja ho tens clar, sí, ja. Per a totes i cadascuna de les cites del calendari faller d'aquest exercici 22-23? Sí, depèn de l'acte i la importància de l'acte, pues te posaràs un o un altre, aniràs combinant cosetes. Fantàstic. Clar, és un poc diferent perquè així en Gandia, per exemple, són les reines de la falla. Allí parlem del faller major, sí, que no és que siga com així el faller major de les falles d'Oliva, sinó del casal. Després, de la comissió fallera. Ahí també n'hi ha altres, n'hi ha reines dins de la falla? Poden haver-ne, però nosaltres no en tenim. No, no. I fer un rei de la falla junt a un faller major? No ha sorgit, en guany no ha sorgit. Ah. És que no solem tindre, molt, no som de reines nosaltres, però que sí, ixen adelante, però no, sols han tingut una vegada. Si algú de la falla diu que jo vull ser reina del, sí, foc, no, reina del tal, sense o rei de... Sense, no, bueno, és que no, no és la paraula reina, ni rei. Això es gasta en Gandia. Val. Nosaltres, o sigui, per reina del foc i això, sí, les regines. Les regines. Però que no, el que passa és que nosaltres pues, no no em busca tampoc. No. Bueno, queda molt per viure sí, en el món de les falles. Això encara ni ha començat perquè per lo que el queda, jo crec que és clar que la demana no és res. Ah, no. No? Això no és res. Això sols és un... és l'inici de tot el que m'has fet. Un pisco labis. Sí. Per anar acabant ja aquesta xerraeta, com a faller major, el moment que esperes com a amb més il·lusió, que creus que t'arribarà més de tot el calendari? Jo crec que el moment de la presentació és el dia gran. Supongo que en el moment en què te nomenen i ixes per la passarel·la, jo crec que és el més... Ahí sí que ja... Sí. Ah, bueno, després estan els actes que m'agraden com la cabalgata o la planta, però la presentació crec que és el... Fantàstic. Pues, Esther, enhorabona pel paper que el toca com a presidenta. Com sempre diem, en aquest cas el faller major estarà sempre ben arropat, no? No estarà mai, no se sentirà soles mai. No el deixarem. Ja m'encarregareu. Ja m'encarregarem. Bueno, pues moltíssimes gràcies per la visita, per acompanyar-nos. Volíem ser testics, no?, de primera mà amb els protagonistes d'aquest moment històric que està vivint les falles d'Oliva amb la falla Casa d'Alonso. Insistim, no només moment històric en el món faller d'Oliva, sinó que Javi Tur és el primer faller major, no només de les falles d'Oliva, sinó de les falles de tota la comarca, de la Safor Valldigna. Els mitjans de comunicació van a perseguir-vos.
Esteu ja... Sí, teniu ja, ho, clar. Ja ho vam fer en el moment en què vam nombrar i ja vam vindre. Perfecte. Bueno, pues seguirem el rastre per a ser testis de la felicitat que suposa d'aquest moment històric. Esther, Javi, moltíssimes gràcies. Gràcies. I a disfrutar de les falles. Moltes gràcies. Convidats esteu. Molt bé, doncs pues, no res, de ben segur que quan comenci ja la festa gran allà en casa d'Alonso que estarem per a viure encara més, no? Des de la vessant més festiva, aquest moment històric. Doncs bé, amb aquesta qüestió posem el punt i final al programa d'avui. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos. Ja saben que també poden seguir-nos a través de la web telesafor.com. Ahí també estan tots els programes si volen recuperar algun d'ells. No res més, si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.